Hola de nou, sóc Màrius Fuentes i vaig a introduir-vos en aquesta primera lliçó del mòdul 2, protozous i elements contaminants de l'aigua i de productes vegetals. El mòdul 2 consta de 8 lliçons sobre els protozous i els elements contaminants. En aquesta primera lliçó 2.1 presentarem els conceptes més importants i consideracions d'interès sobre l'aigua i els vegetals de consum humà. A la lliçó 2.2, ameves, flagel·lats i ciliats, veurem diverses espècies de protozous contaminants com Entamoeba histolítica, Giardia duodenalis i Chilomastix mesnili, Pentatrichomonas hominis i Dientamoeba fragilis, Trypanosoma cruzi i Balanthidium coli. A la lliçó 2.3, coccidis, veurem altres espècies de protozous contaminants. En aquest cas, els colcidis Toxoplasma gondii, Cystoisospora belli, Cyclospora cayetanensis i Sarcocystis nesbiti. A la lliçó 2.4, les espècies de Cryptosporidium i Blastocystis espècies. A la lliçó 2.5, Trematodes dichenis i Cestodes cyclophyllidids, veurem els platelmints contaminants pertanyents als gèneres Fasciola i Fasciolopsis, Watsonius, Gastrodiscoides, Tenia, Echinococcus, Multiceps i Menolepis. A la lliçó 2.6, Trichuris calodium i Ascaris, tractarem les espècies dels gèneres d'aquests nematodes contaminants, concretament Trichuris trichiura, Calodium hepaticum, Ascaris lumbricoides, Toxocara canis i Toxocara cati i Baylisascaris procyonis. A la lliçó 2.7, Enterobius i larves de vida lliure, veurem els nematodes contaminants del gènere Enterobius i les larves de vida lliure que poden esdevindre també contaminants de vegetals, fonamentalment, les larves d'estrongiloides, estercoralis i estrongiloides fulleborni, Ancylostoma duodenale i diferents espècies de Trichostrongylus. I per finalitzar el mòdul, tindrem la lliçó 2.8, diagnòstic i profilaxi en aigua i vegetals, a la qual en parlarem de les principals tècniques diagnòstiques en aigua i vegetals, les mesures preventives més importants com a mesures davant de la transmissió alimentària de paràsits contaminants dels aliments. Tota la contaminació alimentària de paràsits humans de cicle monoxè i alguns de cicle heteroxè tenen el seu principal origen en la contaminació per fentes humanes procedent de les aigües residuals i de la manipulació alimentària, les fentes d'animals reservoris de paràsits humans, incloent els insectes i els rosegadors peridomèstics. En algunes regions del planeta, l'única aigua disponible per beure procedeix de fonts contaminades. És ben coneguda la relació entre les malalties diarreiques i l'abastiment d'aigua, la higiene del medi i l'eliminació de deixalles i d'aigües servides. El rec amb aigües residuals i l'ús d'excrements com a fertilitzants crea riscos per la salut humana en general i del personal treballador, dels consumidors i del ramat de forma específica. La globalització ha permès l'augment del volum del comerç internacional d'aliments. Molts països s'abasteixen de matèries primeres en regions amb deficients normes d'higiene i on s'hi usen les aigües residuals contaminades pel regadiu dels conreus. L'Organització Mundial de la Salut va definir el concepte d'aigües servides municipals com aquelles aigües utilitzades col·lectivament i que arrosseguen les deixalles procedents, entre d'altres, de residències, edificis comercials, plantes industrials i les aigües subterrànies o superficials que entren en la xarxa del clavegueram. L'Organització Mundial de la Salut estableix una restricció normativa microbiològica i parasitològica per a l'ús d'aigües residuals tractades en agricultura, basada en la restricció d'ús i la selecció de conreus. En funció del risc
i del grup de persones exposades s'hi estableixen tres categories de conreus. Els conreus de tipus A, amb risc pels consumidors i pels treballadors agrícoles, els consums de tipus B, amb risc solament pels treballadors agrícoles, i els cultius de tipus C, sense cap tipus de risc. A la diapositiva veiem la caràtula de l'article Guidelines for the Microbiological Quality, que també inclou les restriccions parasitològiques of treated wastewater use in agriculture recommendations for revising WHO guidelines, publicat a l'any 2000 i al qual hi podreu accedir amb l'enllaç que teniu amb la resta d'enllaços de la bibliografia recomanada al final d'aquesta lliçó. La restricció de conreus ha de complementar-se amb altres mesures, com són el tractament parcial i l'ús controlat d'aigües residuals. L'eliminació de totes les formes de resistència de protozous, cists i oocists i delmins, fonamentalment ous, en la depuració de l'aigua solament és possible mitjançant els estanys o llacunes d'estabilització i el consegüent compostatge de llots i fangs a 60 graus durant 5 dies. L'aigua de consum humà, a més d'haver de complir amb les exigències microbiològiques, químiques i toxicològiques recollides a la majoria de les normatives estatals, parasitològicament ha de complir l'exigència de l'absència de microorganismes paràsits. Pel que fa als vegetals, aquests hi actuen solament com a vehicles dels diversos paràsits que els poden contaminar. Generalment, contaminació fecal a partir d'aigües residuals, d'animals o de la manipulació humana. Les condicions generals d'higiene exigeixen que aquests productes vegetals estiguin lliures d'artròpodes, delmins, de cucs, de moluscos i de parts o excrements d'aquests. La lliure circulació de fruites, verdures i hortalisses ha d'estar condicionada a les següents normes. Els envasos i vehicles de transport estaran nets i desinfectats amb aigua clorada o amb un altre tipus d'antisèptic autoritzat. I un certificat de cada producte garantirà que la seva procedència, producció, sistema de reg, etc., no hi suposa cap risc de transmissió entèrica. Les mesures sanitàries en el cicle de producció-consum s'han d'aplicar en els processos de recol·lecció, de transport, d'emmagatzematge i de venda. Com sempre, en aquestes diapositives us proporcionem algunes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet que són de lliure accés perquè pugueu completar la vostra formació en el tema d'aquesta lliçó.